Hi ha jugadors que decideixen tallar d'arrel amb els mals records i fer les maletes. N'hi ha d'altres que prefereixen quedar-se i transformar la ràbia i el dolor en motivació. És el cas d'Ander Gorostidi. Ell i David Concha són els dos únics futbolistes que van acceptar l'oferta de renovació del club per quedar-se al Nàstic. I és que el migcampista basc vol treure's l'espineta de la final del play-off i, a més, prioritza la qualitat de vida que ha trobat a Tarragona. S'hi sent com a casa. Pues bueno, porque soy feliz. Yo tenía en mente que era mi primera opción. Me quedé evidentemente dolido como todos y tenía dentro de mí una espinita que me la quiero quitar este año. Entonces, el club, la verdad que fue bastante rápido todo, la renovación me la presentaron enseguida y luego, bueno, atamos un par de flecos y la verdad que las conversaciones fueron muy rápidas, aunque costase un pelín, fueron rápidas y ya te digo, o sea, mi primera opción y estoy súper feliz de estar aquí. Un Gorostidi que va anar clarament de menys a més la temporada passada i que va convertir-se en titular indiscutible al mig del camp en el tram decisiu del curs, fins i tot amb el gol que feia l'empat al camp del Ceuta en l'anada de les semifinals. El repte per enguany serà trobar continuïtat a la bona forma i bon rendiment demostrats fa poc més d'un mes. No serà fàcil perquè al centre del camp va repartir-se molt els minuts amb Òscar Sanz, Borja Martínez i, en menys mesura, Marc Montalvo. És la demarcació que més s'assembla a la de l'any passat. De fet, no hi ha canvis i tocarà suar de valent a la pretemporada per guanyar-se un lloc a l'11. Sí, es verdad que como objetivo personal me he marcado pues seguir con la dinámica del año pasado y, joder, intentar ganarme el puesto lo antes posible. Sé que la competencia es dura, pero ya te digo, es una competencia sana y... Ya te digo, con la ilusión que tengo, creo que voy a hacer un buen año. Ander Gorostidi començarà a lluitar per la titularitat aquest dissabte a la nova Creu Alta. El Sabadell Nàstic serà el primer partit de la pretemporada grana.